l'acceleradora per mi, Marc, representa creixement. Acompanyament. Acompanyament. Innovació. La aceleradora ha significado acelerar, justamente. Podem resumir aquests 3 anys amb una sola paraula que seria projecció. I maduració. I would use the word booster. You already came up with the best word. I think what Accelerator has meant to us is growth and local support, which is so much needed. Confiança. La confiança tant del TFB com de l'Ajuntament de Barcelona per a les empreses emergents. Dana va ser una de les 11 empreses seleccionades per l'acceleradora. A dia d'avui ens ha permès viure i fer realitat aquell somni de fa 3 anys enrere. És a dir, tenim una patent a nivell mundial, tenim un producte que ha sigut validat in vivo amb la Vall d'Hebron i ha funcionat, i realment hem passat d'aquell somni, aquell lluitar per una il·lusió, a lluitar per una realitat. Vam néixer amb un projecte molt incipient de desenvolupament d'un medicament, però molt preclínic. I amb aquests últims 3 anys que hem estat amb l'acceleradora hem aconseguit arribar a la clínica, a fase 1, desenvolupant un medicament per la fibrosi pulmonar. I això jo crec que és l'èxit més destacat de la nostra història com a empresa. La aceleradora ha sido la única manera que una empresa como la nuestra tenía de montar un laboratorio propio en un corto periodo de tiempo y con unos recursos relativamente pequeños para lo que es montar un laboratorio. Ona Therapeutics was already established in the PCB, but by support of this program, we managed to extend our lab, extend our team, build our knowledge, and nowadays we have a really good pipeline of multiple candidates who will make an impact in the life of patients. The BCN Health Booster has contributed to our company in 2 very significant ways. The first one is the lab space. That's been very crucial for us and very important to start the company. And the second one is with the training and allowing us to develop the talent in the company. Per altra banda, també participa l'acceleradora Biocat, que ha donat també un accés, una connexió amb l'entorn inversor de l'ecosistema. A més, el mentoring i la diferent xarxa de contactes que ens ha proporcionat ens ha ajudat no només a avançar en la part científica, sinó també amb la part més estratègica i de negoci de l'empresa. És un lloc únic a tota Europa i sense el qual hauria estat impossible desenvolupar la nostra tecnologia, amb la qual ens sentim molt afortunats d'haver pogut accedir a aquestes condicions, a més, molt competitives. Ens ha permès créixer de manera molt eficient i ràpida, sobretot en termes d'accés a tecnologia puntera a nivell mundial. Per mi, Marc, formar part de l'acceleradora, de l'entorn del parc científic i sobretot gaudir d'aquests espais de laboratori ha estat fonamental, doncs probablement no estaríem aquí a dia d'avui si no haguéssim tingut aquest suport. We hope that they will be able to continue bringing this to more companies in the space, and as the field grows, I think it's very important to be able to do that and boost the industry in Catalonia and Barcelona more specifically. For me, it's also very important that this is local support. We want to put Catalonia on the map to make a center of excellence, and getting this local support really engages us, puts us on the map, gives us a network between other companies, so we're very grateful for that.